La primera temporada de La millor festa està formada per 11 capítols, durant els quals els espectadors han pogut conèixer des de dins com viuen els diferents pobles les festes d'estiu. Tots aquests dies anant a cada poble han sigut entretinguts perquè fas una cosa, fas l'altra, hi ha molta gent per tots els carrers, etc. I la veritat que una experiència més, no? Estan parlant de dues festes molt tradicionals, molt arrelades, que tant una com l'altra s'ho mereixen. Ahir el Teatre de Llosa te acollia una final molt emocionant i que IB3 Televisió va emetre en directe per mantenir en secret fins al darrer moment qui era el guanyador. Això és complicat perquè un pes tenia molt bon. Jo no puc mouar aquí, hauria de ser políticament correcte. És que està molt bon tot i m'ho han acollit molt bé. Però així que no puc dir res. Una gala conduïda per David Ordines, que al mateix temps exercia com a jurat. Però la darrera paraula la va tenir el públic, que va decidir el guanyador amb els seus vots al web lamillorfestaib3.com. I en la presència al Teatre dels Baldes dels dos municipis finalistes, finalment la directora d'IB3 Televisió, Marc Comín, revelava el guanyador. És una pregunta que m'han fet jo tota la setmana i he de dir-vos que el guanyador a la millor festa 2024 és... Aló! És un reconeixement formidable a totes aquelles persones que des de fa tants d'anys han fet la festa de Sant Llorenç, la festa major d'Aló, possible. Aquesta és una distinció, és un reconeixement que sense cap dubte és per tots ells i per totes elles, per totes aquelles persones que fan poble, que fan ciutat, que fan la festa de Sant Llorenç. La baldessa de Montuïri també mostrava el seu orgull. Arribar fins aquí i veure que som una de les dues festes elegides, no?, per arribar a aquesta final, la veritat és que és un plaer, és un orgull i crec que tots els montuïrers i montuïreses estan igual d'orgullosos que jo. Així es posava el punt final a la primera temporada d'un programa que ha permès als espectadors gaudir com si fossin autòctons de les millors festes d'estiu de les illes.